Doncs jo soc lampista. La meva primera feina... Vaig començar a lampista i encara soc lampista. 2 i quart. No en tinc. Llibre preferit? Home, els Odempitos. Pel·lícula, Els Goonies. Quin plat em surt millor? Complicat, cuino poc, Cuino poc, però de tot me n'en surto. No que tingui cap especialitat. Un lloc del municipi, en tenim molts, Un lloc especial... Tenim unes alzines a la zona esportiva que són espectaculars. Prop d'1,5 milió d'euros. Bueno, nosaltres el que faríem... Primer, serietat. Som un equip molt responsable. Tenim molts projectes de futur. Ens hem trencat les banyes aquests 4 anys. Continuem amb la mateixa il·lusió, amb les mateixes ganes i ho farim al màxim. Vull dir, som gent compromesa, som gent responsable, gent preparada i ho farim millorar el dia a dia dels nostres veïns.